El primer equip del Club Bàsquet Prat està tancant la millor temporada a la Lliga Adecco Plata. El conjunt entrenat aquesta temporada per Carles Duran tenia l'objectiu principal de no patir per mantenir la categoria i aquestes expectatives s'han complert amb escreix. Els pratencs han acabat la fase regular classificant-se per primera vegada per disputar els play-off d'ascens a l'Adecco Or, acabant la Lliga regular en una gran cinquena posició. A més, també obtenint el factor pista a favor en la primera eliminatòria. El conjunt pratenc va fer una primera volta del campionat molt irregular, però ha protagonitzat una gran segona volta on només ha perdut 3 partits i n'ha guanyat 11 i ha fet del pavelló Joan Busquets un fortí on no ha perdut cap partit en aquest segon tram del campionat. Jo crec que no ens esperàvem ningú de nosaltres fer la temporada que hem fet, amb coses que la gent no sap, no? El Marco el perdem durant 2 mesos per papers, estem entrenant quasi 8-7 jugadors cada dia perquè el primer equip ha tingut la mala sort de tindre molts lesionats i amb un equip que la meitat de jugadors, o més de la meitat, eren sèniors de primer any. No havien jugat mai a l'E Plata ni a categoria sènior, amb molt de talent, però amb molta por. I jo crec que sobretot hem fet un gran equip humà amb l'ajuda dels joves i amb l'ajuda dels no tan joves i ens ha portat, com t'he dit, a fer una temporada espectacular. De mica en mica ha anat passant la temporada i la fase regular i el somni que al principi era poder disputar el play-off s'ha anat convertint en realitat a mesura que passaven les jornades i s'aconseguien les victòries, i tot amb una fórmula que s'ha demostrat com molt efectiva. Combinar la força i l'empenta de la joventut dels joves jugadors com Ferran Bassas, Roger Vilanova o Àlex Barrera amb l'experiència i el coneixement de la veterania com el recent fitxatge César San Martín o el capità Jaume Comas. Home, l'hem de valorar molt positivament, no? Teníem uns objectius al mes d'agost que sent un equip vinculat i amb la quantitat de joves que tenim, doncs d'evolucionar i créixer més a més. I després d'una primera volta una mica dubitativa hem fet una segona volta de pel·lícula i hem d'estar molt contents. Una gran temporada que també ha estat reconeguda en la figura del president. Arseni Conde ha estat distingit com a històric del bàsquet català per la Federació Catalana, per als seus 25 anys que porta dirigint el club pratenc. Estic molt content perquè, la veritat, aquests premis normalment es donen a gent que ja porta certa edat, jo no és que sigui jove, però no me l'esperava. El que sí que suposo que ha pesat és que porto 25 anys de president amb aquesta entitat. El Club Bàsquet Prat té el repte ara de passar la primera eliminatòria del play-off i tindrà un rival òptim. Els pratencs es jugaran al passi amb l'ADT de Tarragona.